Doncs bé, bona nit. Com a president de la Societat Catalana de Biologia m'agradaria donar-vos la benvinguda a aquesta sessió inaugural que inaugura oficialment el curs acadèmic 2014-2015. Enguany hem dedicat la sessió a la figura d'en Ramon y Cajal. Aprofitant que és el seu 80è aniversari de la seva mort i aprofitant que per nosaltres és un referent a la nostra societat. Va ser un dels socis, podríem dir, gairebé fundadors, va ser dels primers socis honoraris que vam tenir en l'any fundacional, no? 2012. I això en el primer volum de treballs surt molt ben recollit. A l'acte el dividirem en tres parts. La primera farem una lectura dramatitzada. Ens la presentarà la que ha sigut la ideòloga d'aquesta idea tan original, la Cristina. Ens presentarà d'ara de seguida el per què, el com s'ha gestat i l'interès d'aquesta lectura dramatitzada. Crec que és una cosa original que ens deixarà tots bastant impactats. La segona part d'aquest acte, la Mercè Dufort ens farà una exposició sobre la figura d'en Ramon y Cajal, molt semblant a la que fa uns anys es va fer aquí a Barcelona amb el títol de tribut d'un mestre, no? Tribut al mestre. Doncs, la Mercè ens farà una glosa de la figura d'en Ramon y Cajal. La tercera part d'aquest acte és, jo crec que també molt impactant, en aquest cas per emotiva. Donarem la benvinguda a la Mercè Dufort com a sòcia d'honor, o com diuen els estatuts legalment, com a sòcia honorària de la SCB. Aquestes seran les tres parts. Jo clauré la sessió amb unes paraules amb respecte a l'SCB i amb això donarem l'acte per acabat. Per tant, deixo la paraula a la Cristina Junyent. Gràcies, Josep. Gràcies, president. Espero que no hagi aixecat moltes expectatives perquè després costa posar-les a to, però evidentment el que ens anem a trobar aquesta tarda, el que es trobaran, és una obra creada amb molt de carinyo, molta dedicació i molt de temps. Per tant, és per mi una satisfacció i un honor poder estar aquí presentant-la a l'Institut i a la sessió inaugural de la Societat Catalana de Biologia, que, com ha dit en Clotet, doncs, ell en va formar part. Obra de Cajal va néixer per... Sí, la idea va ser meva, va ser llegint una biografia de Cajal, veure que hi havia una imatge molt potent, que tenia molta grapa dramàtica, em semblava. I és quan es va donar l'atorgament dels Premis Nobel, al Cajal li van donar perquè va elaborar i va presentar la teoria de la neurona, però en Golgi també li van donar i li van donar per la seva tècnica, no pas per la seva defensa intel·lectual, que ell defensava el reticularisme. I llavors em va semblar molt, molt curiós i la força dramàtica que residia que el discurs que va fer el Golgi, tot i que feia 20 anys que la seva teoria estava com ja en certa forma obsoleta, per dir-ho així, ell va insistir a parlar del reticularisme. Em va semblar una idea molt, molt forta i molt rodona. I a partir d'aquí vam buscar la possibilitat que aquesta idea es transformés en realitat. Vaig contactar amb Albert Tola, el dramaturg, que avui ens farà, a més de director, i ens van donar una beca per poder fer l'escriptura de l'obra i també una tercera persona que va ser un puntal de l'equip, diguem-ne, redactor, va ser Elvira Rocha Barral, que s'està amagant una mica, que la seva dedicació, ella es dedica a estudiar història de la ciència i el Cajal va ser el seu personatge. Tots tres vam anar a visitar a molts científics, vam començar per Mercè Dufort, que ja veureu que en sap molt, és molt coneixedora de la figura de Cajal, i bé, vam acabar redactant i fent una extracció de textos del mateix Ramon y Cajal. I un dia l'Albert em truca i em diu: escolta'm, no ho puc reescriure, no trobaré millors paraules que les que tenia ell. I amb això el que finalment vam acabar fent va ser un text, o va acabar fent l'Albert, va ser la selecció que vam fer de l'obra de Cajal amb Bastar-la. I el que sentireu avui són paraules d'ell, són dels seus textos. Alguna no ho serà, però ja és indestriable. L'obra de Cajal explica la vida i l'obra del mestre. Figura és una hipotètica visita
que fa a Barcelona i dona una hipotètica conferència aquí a nosaltres. Veureu que es fa una mica gran perquè està situada quan s'acaba la Primera Guerra Mundial i a vegades les neurones, ell ja ho diu, se li van una mica i recorda la vida. Aquesta obra va ser acabada d'escriure fa 4 anys. Vam fer una primera lectura, que també hem de tornar a agrair a Mercè Durfort i en Joan Jofre, que està per allà, a la Real Acadèmia de Ciències i Arts, aquí al costat del, sobre el poliorama, tothom ho recorda així. Vam fer la primera lectura, vam fer una segona lectura fa 2 anys amb motiu del 125è nomenament de Cajal com a càtedra de la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Medicina, i avui és la tercera. A partir d'aquest moment en què és el 80è aniversari de la mort, doncs ja veurem si en podem fer més, que ens agradaria molt. No segueixo més, us deixo aquí la meva presentació i només espero que us atrapi com ens va atrapar a nosaltres. Gràcies. Gràcies. Barcelona. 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 Señores, señoras, ante todo quisiera agradecer profundamente el honor de haber sido invitado por la Sociedad de Biología de Barcelona para hablarles de mi historia, de mi labor científica. ¿Quién sabe si en el momento mismo en que esta termina? Llegué a Barcelona con mi familia y nos instalamos en un pisito modestísimo aquí, cerca de la facultad. En honor a la verdad diré que aquí coseché pocos amigos, pero también las semillas más importantes de mi labor científica. De modo que ahora, contra todo pronóstico, me encuentro ante ustedes para hablarles de mi historia tanto con fines divulgativos como de instrucción animosa hacia los jóvenes y verdaderos hombres de ciencia que puedan hallarse en la sala. Siempre he pensado que había que dar una charla como si fuera la última, pero con la esperanza de que no lo sea. En consecuencia, hoy expondré mis descubrimientos sobre la morfología de las células nerviosas y la ausencia de continuidad sustancial entre ellas. Expondré cómo a falta de continuidad es por contacto que se comunican las corrientes entre ramificaciones terminales o colaterales de cilindroejes por un lado
y cuerpos celulares y arborizaciones protoplasmáticas por el otro. Centraré mi ponencia en la polémica sobre el neuronismo y el reticularismo, que finalmente es la que me condujo a recibir el honor del Premio Nobel y a compartirlo con Camillo Golgi. El sabio de Pavía pretende aún imponer su idea de que el sistema nervioso no se organiza en estructuras independientes, sino en una grande y monstruosa red sin solución de continuidad. También yo, cuando era joven, subyugado por la teoría reticular, veía redes por todas partes. Pero eso pertenece a las pasiones juveniles. Como sin duda algunos de ustedes ya sabrán, el reticularismo y el neuronismo responden a dos ideas contrapuestas. En el caso del neuronismo, el sistema nervioso está formado por unidades individuales, es decir, por células, como el resto del organismo, a través de cuyo contacto fluye nuestro pensamiento. Mientras que en el caso del reticularismo se trataría de una red imbricada, una selva enmarañada, por así decirlo, sin principio ni fin, en el que tuviéramos que ir pescando nuestras ideas. Yo he demostrado que la teoría del neuronismo es cierta. ¿Y cómo no iba a serlo? Incluye a las neuronas en la teoría celular más general, de modo que las células cerebrales se tratan y se estudian como las de cualquier otro órgano. Cada célula deriva de una célula. En favor de los reticularistas se puede decir que la enorme cantidad de neuronas que aparecía en las tinciones anteriores a las de Golgi revelaban una masa muy tupida, como los árboles que no dejan ver el bosque. Un método de tinción es una técnica que permite ver al microscopio un corte de tejido. Incluimos un fragmento de cerebro en parafina para poderlo cortar y lo teñimos de manera diferenciada en función del detalle microscópico a destacar. La metodología de Golgi, la reacción en ERA, sin la que yo sinceramente no hubiera podido desarrollar la mía, ya permitía teñir selectivamente los diferentes elementos neuronales y dentro de ellos las dendritas, el soma y el axón o cilindro eje, por un lado, y ya también delimitaba las células y sus más delicadas ramificaciones. Pero el sabio italiano no supo interpretar lo que tenía delante y, no sabiéndolo ver, criticaba la innovadora teoría celular. Pero fui yo quien estudió más a fondo las diferentes estructuras del sistema nervioso, descubriendo que los axones terminan de diferentes formas en la materia gris del cerebro, en el cerebelo y en el sistema nervioso en general. Pero siempre de modo independiente y no como una gran red. En el cerebelo divisé las células en cesta, las fibras musgosas, las famosas fibras trepadoras y la disposición del cilindro eje, entre tantas y otras cosas. Y fue en el cerebro donde lo vi. Gracias al portal del microscopio, por primera vez vislumbré el bosque de luces de oro. La neurona consta de un soma o cuerpo, en cuyo interior se encuentra el núcleo y de prolongaciones de dos tipos, las dendritas y el axón o cilindro eje. Las dendritas, del griego dendrón, o sea, árbol, se continúan insensiblemente con el resto de la célula de la cual arrancan partiendo de una amplia base. Se dividen enseguida en ramificaciones cada vez más finas de terminación libre.
El cilindro eje, más delgado que las dendritas, puede ser muy largo y tener finísimas ramificaciones colaterales que parten en ángulo recto y que, como el cilindro eje, acaban en terminaciones libres e independientes entre sí. El soma y las dendritas poseen conducción axípeta, es decir, que transmiten las ondas nerviosas hacia el axón. Inversamente, el cilindro eje propaga los impulsos recibidos por el soma o por las arborizaciones terminales nerviosas. Preguntándome cómo trabajan las neuronas al ser entidades individuales, postulé la polarización unidireccional del impulso nervioso, que proviene de las dendritas, pasa por el cuerpo o soma y viaja a través del axón hasta las dendritas de la siguiente neurona, en un contacto. Por esta aportación y por haber proporcionado a la comunidad científica las pautas imprescindibles para desbloquear el estudio de la estructura íntima del sistema nervioso, recibí ese premio sueco. En obsequio a la brevedad diré que el conjunto de todas las fibras que rodean el cuerpo de una célula Purkinje se condensa por abajo a modo de punta de pincel. Se denominan células de Purkinje a expansiones gruesas, ricamente ramificadas en forma de rosal. En cuanto a las fibras trepadoras, suben remontando como lianas a lo largo de las ramas de un árbol tropical. Por no hablar de cómo se comportan las musgosas, las estrelladas en penacho y luego ya en el cerebro, por fin, mis células en forma de pirámide, las piramidales, las mariposas del alma. Disculpen estas enfadosas digresiones. Estudié embriones de pollo, de rana, de salamandra, de lagartija, por no hablar del sistema nervioso de la sanguijuela, y llegué a analizar ojos de abeja, de cucaracha y, cómo no, de saltamontes. Y todo ello contribuyó a reafirmar mis posiciones neuronistas frente al reticularismo. Esfuerza reconocer que para ciertos investigadores la teoría reticular ofrece seducciones y comodidades extraordinarias. A fuerza de pretender explicarlo todo llanamente, no explica absolutamente nada. ¿Cómo diablos el organismo puede dar una orden concreta y limitada si la red es ilimitada? ¿Cómo puedes retirar solamente el brazo frente a un pinchazo si la red es continua? ¿Y cuál es el funcionamiento del pensamiento, de la emoción, en definitiva, del alma? Por eso afirmar que todo se comunica con todo vale tanto como declarar la absoluta incognoscibilidad del órgano del alma. ¿Cómo me gustaría volver a ser joven para disponer del tiempo necesario que me permitiera investigar en esta dirección? En cualquier caso, asomado al ocular, transcurrían en estado de éxtasis las veladas invernales y no echaba de menos ni teatros ni tertulias. Recuerdo que una de mis primeras noches con el microscopio
Pasé unas 20 horas seguidas acechando los gestos de un leucocito moroso en sus laboriosos forcejeos para evadirse de un capilar sanguíneo. Francamente, fue una lástima que nunca consiguiera ver a Golgi mientras trabajábamos en paralelo. Ni siquiera durante mi viaje a Italia, que fue cuando realmente lo intenté. Quizá hubiera aliviado las suspicacias que existían entre ambos, claro que sobre todo por su parte. Tampoco la satisfacción por el reconocimiento de nuestros mutuos trabajos durante la entrega del premio Nobel sirvió para cortar nuestras distancias. Él ni siquiera me nombró en su discurso y obvió completamente mis teorías, afirmando la suya en un acto que me costó comprender viniendo de un hombre de ciencia. ¿Quién sabe si ni siquiera fue coherente? Pero es mejor que no les hable sobre estos temas. Bueno, es tanto como hablar de testamento, que a menos palabras, menos pleitos. Y pleitos no han faltado. Con el cólera llegó uno de los primeros que enarbolaron mi fama quijotesca y que tantas discrepancias habrían de causarme aquí, en Barcelona. Porque esa fama, la de Quijote, la tengo. Sí, señores y señoras, la fama de Quijote. En medio de la preocupación general por los estragos que el cólera estaba haciendo en las tierras levantinas, apareció en Valencia el doctor Ferrán, célebre médico catalán, que predicaba por boca de elocuentes amigos y admiradores una buena nueva, la vacuna anticolérica. Después de algunos experimentos de laboratorio practicados en conejos de indias y de ciertas audaces y abnegadas autoinoculaciones, creyó haber encontrado un cultivo del vírgula. La clase médica, conmovida con el anuncio de la citada vacuna, discutió el tema vehementemente. Algunos se entusiasmaron y defendieron a Ferrán, pero para otros la vacuna constituía un deplorable error científico, cuando no un negocio de mal género. Bien, yo no me supe resistir a centrar mis investigaciones en la famosa vacuna. Y tras descubrir su inconsistencia, desenmascarar al doctor Ferrán. Con ello, nuevamente, me gané la respetabilidad de unos pocos y la enemistad de otros muchos, entre ellos parte de los prestigiosos sabios barceloneses. Mi labor de desenmascaramiento careció de eco, por ejemplo, en Europa, pero me trajo el gusto por el microscopio. El gusto por el microscopio. Muchas veces me he preguntado si no hubiera sido mejor para mi porvenir moral y económico haber cedido al imperio de la moda, abandonando definitivamente la célula por el microbio. Pero no, escogí la discreta senda histológica, que es la de los goces tranquilos, y fui dichoso contemplando en mi rincón olvidado el espectáculo cautivador de la vida íntima, escuchando embelesado los rumores de la bulliciosa colmena que todos llevamos dentro. Aquella fue época de grandes alegrías intelectuales, pero también de pesadumbres. Pero eso pertenece al orden familiar y no suscitará en modo alguno el interés de ustedes. Mi hijo mayor,
que prometía ser mozo de buen entendimiento. Cayó gravemente enfermo con una fiebre tifoidea, de cuyas resultas, además de paralizarse bastante su desarrollo mental, brotaron los gérmenes de la enfermedad cardíaca, que tres lustros después acabó por matarlo. Siempre deseé que fuera el heredero de mi trabajo. Otra de mis hijas, la última nacida en Valencia, Enriqueta. Enriqueta fue víctima de una inexorable meningitis contraída durante la convalecencia del sarampión. Mis hijos, Enriqueta, Enriqueta, asociada por singular y amargo contraste a uno de mis descubrimientos más bellos, el cilindro eje de los granos del cerebelo y su continuación con las fibrillas de la capa molecular. Señores, señoras, consolémonos considerando que si la célula y el individuo sucumben, la especie humana y sobre todo el protoplasma son imperecederos. El accidente muere, pero la esencia, o sea, la vida, subsiste. Estimando el mundo orgánico como un árbol cuyo tronco fue el primer protoplasma y cuyas ramas y hojas forman todas las especies nacidas después por diferenciación o perfeccionamiento, ¿qué importa que algunas ramitas se desgajen a impulsos del vendaval si el tronco y la matriz protoplasmática subsisten vigorosos, prometiendo retoños cada vez más hermosos y lozanos? Pensándolo bien, no hay individuos independientes, ni vivos ni muertos, sino una sola sustancia, el protoplasma, que llena el mundo con sus creaciones, crece, se ramifica, se moldea temporalmente en individuos efímeros, pero que nunca sucumbe. Cuando nuestro miserable planeta se fatigue y la fría vejez haya consumido el fuego de su corazón y la tierra se torne un páramo glacial e infecundo, y el sol enrojecido y muriente amenace sumirnos en tinieblas eternas, el protoplasma orgánico habrá tocado la perfección de su obra. ¿No es así? Rendido de fatiga, de pena, por la enfermedad de mis hijos, solo dejándome caer exhausto de trabajo sobre la cama, lograba distancia con mis pensamientos, prescindir de mis sueños. Di en la manía de embriagarme durante las altas horas de la noche a la luz del microscopio para adormecer mis torturas. Sí. Siempre he sido un atrevido. Ya lo dice mi esposa. Sin ir más lejos, a los 22 años me alisté voluntariamente en la guerra de Cuba. Durante la travesía concentraba mi atención en el magnífico espectáculo del mar. En noches de calma, el mar no se limita a copiar pasivamente las luces del firmamento,
sino que irradia profundos y misteriosos fulgores. El mar, el cielo estrellado, el movimiento celular, todo es lo mismo. En los confines de la isla, la enfermería de San Isidro era de las más peligrosas y aisladas, en el centro mismo de un país desolado y despoblado. Por aquella época, la enfermería puesta a mi cuidado albergaba más de 300 enfermos, casi todos palúdicos o disentéricos. Yo dormía junto con mis pacientes en un cuartito separado del resto por un simple tabique de tablas. Nubes de mosquitos nos rodeaban. Una ola de vida parásita se encaramaba a nuestros lechos, saqueaba las provisiones y nos envolvía por todas partes. ¡Qué terrible es la ignorancia! Por eso hay que hablar, hablar hasta desangrarse. Si por aquella época hubiéramos sabido que el vehículo exclusivo de la malaria es el mosquito, hubiéramos salvado a miles de infelices soldados arrebatados por la caquexia palúdica en Cuba y también en la península. Pero ¿a quién importan estas cosas, verdad? No renovemos tristes memorias y volvamos a nuestro asunto. No, si yo ya comprendo la lógica de pensar en una gran red en la que todo está interconectado. Me hago cargo absolutamente. El propio Golgi contribuyó al neuronismo con el dato fundamental, entonces revolucionario, de que las dendritas caminan independientemente por el seno de la sustancia gris y se terminan mediante cabos libres. Lástima que Golgi no supiera sin pruebas que esta tupida y complicadísima urdimbre de arborizaciones protoplasmáticas carece de capacidad conductriz. Ver cosas que la mayoría no ve requiere de un sentido rápido, nacido de una emoción, del presentimiento de que algo es especial. Solo después se puede racionalizar y pensar, pero todo arranca de una emoción. Mi otra mitad es mi mujer, Silveria. Pobre Silveria. No debería cesar de pedirle perdón en cualquier circunstancia que se me ofreciera. La noche en que Enriqueta murió, Silveria no osó interrumpir mi trabajo y esperó a que saliera de mi laboratorio para comunicarme que nuestra hija había muerto en la habitación de al lado. Lo digo porque coincidió con el periodo en que realizaba los descubrimientos definitivos para reafirmar mi teoría neuronal. Hay extrañas manifestaciones de justicia y raras formas de recompensa. Cierta mañana de octubre de 1906 me sorprendió un lacónico telegrama expedido en Estocolmo y redactado en alemán. El texto decía: Karolinich Institut Berlin, Sie Nobel Prize. Golgi me ignoró por completo en su discurso durante la entrega del premio. Pocas cosas me inspiran más veneración que un anciano que sabe cambiar de opinión, pero ese no fue el caso. Ante la perspectiva de felicitaciones, mensajes, homenajes, banquetes y demás sobraduras tan honrosas como molestas, realicé durante los primeros días heroicos esfuerzos por ocultar el suceso. Pero fue en vano. Calles bautizadas con mi nombre en ciudades y hasta en villorrios. Chocolates
anisetes y otras pócimas dudosamente higiénicas rotuladas con mi apellido. De todo hubo y a todo debí resignarme, agradeciéndolo y deplorándolo a un tiempo con la sonrisa en los labios y la tristeza en el alma. Y pensar que yo, para garantizar la paz del espíritu y huir de toda posible popularidad, escogí deliberadamente la más oscura, recóndita y antipopular de las ciencias. Siempre he sido enemigo de vanas exhibiciones y modesto, modesto y oscuro por naturaleza. Me avergüenzo de toda honra desmedida o inmerecida, pero caigo en la cuenta de que les hablo a ustedes, a la juventud, y de que no tengo el derecho de ocultaros homenajes y distinciones que, por ejemplares, pueden serviros de acicate. Con más razón que Goethe, sublime anciano que conservó sus envidiables dotes hasta el fin de su vida, podría yo preguntarme cómo hallar expresiones agradecidas para contestar con variedad y oportunidad a cientos de cartas, oficios y mensajes. Pero es que es tan pobre y monótono el lenguaje sentimental por comparación con el lenguaje de la inteligencia. Los homenajes casi póstumos me insinúan suave y discretamente que he terminado mi carrera científica. Pero no puedo evitarlo. Cometo el pecado de persistir demasiado, burlando las acechanzas de la enfermedad y los avisos del sobretrabajo. Y el tiempo empuja tan solapadamente con el fluir sempiterno de los días, que apenas reparamos en que, distanciados de los contemporáneos, nos encontramos solos en plena supervivencia. Perdido o atenuado el sentimiento de la continuidad, extrañamos nuestras ingenuas y viejas ideas, orgullo y vanagloria de la inexperta juventud. Somos otros, y acaso peores, porque lo ganado en experiencia lo hemos perdido en entusiasmo y en fe. Pero hay que seguir, todo está por hacer. El anciano duerme poco, y menos aún el atacado de trastornos circulatorios cerebrales. Eso acentúa la insociabilidad del viejo, y para remediar el insomnio recurrimos a los fármacos y convertimos la mente en vorágine de encontradas corrientes, con un daño irreparable en las neuronas sobreexcitadas. Pero es que es tan triste para un habituado al trabajo intelectual la abstención de leer y de escribir. Diríase que el cerebro decadente y arteriosclerótico ansía compensar de antemano su próximo e inevitable silencio mediante una sobreproducción exasperada de investigación y de palabra. Pero yo les tengo que guiar a ustedes y a mis otros discípulos e infundirles una confianza inquebrantable en sus propias fuerzas y una fe robusta en el progreso definido. La ciencia, como la vida, crece incesantemente, renovándose de continuo sin chocar en su ímpetu creador con el muro de la decrepitud. El Tajo es inagotable.
Todos pueden, si lo desean firmemente, transmitir su nombre a la posteridad. Eso os tiene que animar. ¿Pero dónde estábamos? ¡Ay! Solo luchando con los fuertes se llega a ser fuerte. Esta guerra, la gran guerra, ha sido para mí un golpe durísimo. Para colmo de desgracia, iniciada la posguerra y reanudadas las comunicaciones internacionales, con amargura he sabido que casi todos los sabios conocedores del español y divulgadores de nuestros trabajos han muerto. ¿Queda alguien que me lea? ¿En qué se ocupa ahora Cajal? ¿Continúa sus interesantes trabajos? Nada. De eso ya no queda nada. Viviré lo bastante para acabar mi obra. Hallaré lectores que miren con benevolencia mis chocheces. La muerte total y definitiva que miramos con aversión y terror representa, pues, un progreso fundamental. Merced a ella, los elementos del soma, gastados o inutilizados por su actividad profesional específica, son reemplazados en el nuevo ser por células jóvenes, frescas, vigorosas, sin las funestas taras del trabajo. A la muerte le debemos nuestra organización y nuestra condición de hombres. Es por ella que gozamos del conocimiento de nosotros mismos, del mundo, de nuestros semejantes. Estos y otros beneficios los pagamos al precio de morir. Pero el precio no es exagerado. La muerte no es un fenómeno inevitable e inherente a la esencia misma de toda vida. Antes bien, representa la adaptación necesaria acaecida cuando los organismos adquirieron un cierto desenvolvimiento estructural. Los animales monocelulares carecen de muerte natural. En ellos, la muerte no existe. Los protozoarios, los microbios, la división de los mismos, que es su método reproductivo, genera dos elementos iguales que siguen proliferando. En cada división no resulta, pues, un cadáver, sino la expansión numérica de la vida, cuyos individuos son tan viejos como la especie misma. Y el espíritu se rinde a la materia. Me adentro en el bosque de luces de oro. Lo pueblan formas arborizadas de severa y negra silueta. Me turbo, me deslumbro. Enriqueta, Enriqueta, también tú estás ahí. Bona tarda a tothom. Jo no em puc caracteritzar, però malgrat tot, en iniciar la meva
exposició em posaré aquest mocador en què els que estan força lluny de mi els hi descriuré com una colla de taques tenyides de color blau. Això representa, per mi, la substància tigroidea que trobem en el soma neuronal després d'aplicar una tècnica de tinció no d'en Cajal, sinó del Nils, amb vanilines, per la qual cosa no és de tonalitats marrons o ocres, sinó que és blava. Inevitablement hi haurà algun que altre solapament respecte al que ha dit en Cajal, perquè els dos ens hem inspirat de la seva autobiografia, intitulada Història de mi labor científica. Jo llegiré alguns paràgrafs que no siguin redundants amb el que ell ha comentat. La conferència s'ha intitulat Tribut al mestre perquè va ser una publicació que vam fer aquí a l'Institut d'Estudis Catalans per commemorar un aniversari d'en Santiago Ramón y Cajal. La següent, sisplau. Bé, un breu recordatori, si volen tancar una miqueta les llums, va néixer a Petilla de Aragón, va estudiar a Saragossa, va ser força mal estudiant, després va anar a València, en què estava la càtedra d'anatomia, posteriorment, el 1887, vingué aquí a Barcelona ocupant la càtedra d'histologia. I el 1892 passa a Madrid per qüestions monetàries fonamentalment. És a dir, es pot considerar com el primer o un dels primers cervells fugats, no a l'estranger, sinó a la península. Ell ho diu molt clar, que creu que a Madrid tindrà més ajuts econòmics, com una miqueta va ser, però de tota manera eren minsos. La següent, Bé, abans d'arribar a Barcelona els hi he dit que havia estat a València i tal com se'ns ha recordat hi va haver-hi una epidèmia de còlera molt important en què es va requerir que en Cajal en fes un estudi. Mentre ell feia aquest estudi encarregat per la Diputació de Saragossa, el tortosí Jaume Ferrer i Clua hi va anar i va fer propaganda de la seva vacuna. Els metges de València volien que en Cajal es pronunciés en contra de la vaccinació creada per en Ferran. I ell va ser molt diplomàtic i va intentar no posar-se en la discussió, per bé que dubtava de l'èxit de la dita vacuna. Anys després, en Ferran, que era el director del Laboratori Microbiològic de Barcelona, doncs va conviure amb en Ramon Turró i la seva relació no va ser precisament amistosa. I en Turró estava totalment en contra de la vacuna creada per en Ferran. I això no era per caprici que tenia aquesta opinió, sinó perquè s'havien donat diversos casos de mortaldat després de l'aplicació de la dita vacuna. Dit això, em centraré en l'etapa barcelonina de Santiago Ramón y Cajal, però els hi diré el següent, de que en Santiago Ramón y Cajal, durant el seu doctorat, va anar a Madrid i va contemplar les preparacions histològiques de Maese de San Juan, que posteriorment el succeiria a la càtedra, i també d'en Cimarro, que estava en aquells moments a Madrid. I es va entusiasmar per la histologia. Però arrel d'aquest treball que va fer per la Diputació de Saragossa sobre el còlera, doncs s'hauria inclinat per la microbiologia. Però diu que, movido por mis tendencias y sobre todo por motivos de índole económico, escogí al fin la discreta senda histológica, la de los goces tranquilos.
La histologia és ciència modesta i barata. Això en aquella època, perquè ara no ho és, eh? Adquirido el microscopio, reduces el gasto a reponer algunos reactivos poco dispendiosos y a procurarse de vez en cuando tal cual rana, salamandra o conejo. Pero la bacteriología es ciencia de lujo. Su culto requiere toda una arca de Noé. La següent, sisplau. Bé, aquí tenim en Santiago Ramón y Cajal a l'edat de 35 anys, que és quan es va incorporar a la Universitat de Barcelona. En aquells moments, la Facultat de Medicina estava just al davant d'aquest edifici on estem nosaltres. Aquest edifici és la Casa de la Convalescència i tenim l'Hospital de Sant Pau i de la Santa Creu, aquí on hi ha, posem per cas, doncs l'Escola Massana i la Biblioteca de Catalunya. I aquí a davant hi tenim justament la Facultat de Medicina en aquella època i actualment és la Real Acadèmia de Ciències Mèdiques. Un dels catedràtics d'aquell moment li va oferir un laboratori en aquest altell que quan surtin d'aquest edifici el podran veure, el següent. I justament també podran llegir, no gaire bé perquè està una mica bruta la placa, de que el Col·legi de Metges de Barcelona va fer posar aquesta placa recordant que el doctor Santiago Ramón y Cajal va ser justament catedràtic de la Facultat de Medicina. Al claustre de professors de la facultat en aquell moment doncs hi havia aquesta sèrie de catedràtics que s'han de dir que era en aquell moment personatges de gran importància, de gran nivell científic. Molts d'aquests noms els hi sonaran, entre altres, en Jaume Pi i Sunyer. En Rull és justament qui li va oferir aquest laboratori que els hi acabo d'indicar. I en Batlles va fer una cosa molt interessant que sí que el voldria llegir i és el següent. En el que ha comentat en Santiago Ramón y Cajal Bis, no estic d'acord amb una cosa que diu que aquí no va fer amistats. En la seva autobiografia justament parla bastant bé de la major part dels catedràtics que hi havia al claustre de la Facultat de Medicina i de la Facultat de Ciències. En Batlles, justament, en un moment determinat, que és quan es trasllada a Madrid per qüestions econòmiques, a peu de pàgina diu lo següent: «Fue acaso mi estimado amigo Batlles y Beltrán de Lis quien mostróse más disgustado con mi traslado a la corte, pues tenía empeño en crear para mí en el laboratorio municipal una plaza de micrógrafo decorosamente remunerada. La caída del Partido Liberal, en cuyas filas militaba, y el consiguiente trasiego de concejales dieron al traste con los buenos propósitos de Batlles, a cuyas generosas gestiones viviré siempre agradecido». Per altra banda, aquí és subratllat Julián Casaña i Leonardo, que va ser el rector en aquella època. Aquest rector va fer coses interessants pels que sou a la Facultat de Medicina, ja que és el que va iniciar les obres de l'Hospital Clínic i a la vegada de la Facultat de Medicina. La següent. Dos col·legues del claustre, l'esmentat Jaume Pi i Sunyer, i un de la Facultat de Ciències, Odón de Buen. Odón de Buen no és excessivament conegut per la comunitat científica. Va ser catedràtic de zoologia i va fer una renovació total a l'ensenyament d'aquesta disciplina. Es va avançar en molts anys en els Erasmus, en el sentit de que va començar a agafar grups selectes d'estudiants i desplaçar-se a diferents indrets europeus. Principalment va tenir contacte amb Banyuls-sur-Mer. Aquest senyor era partidari de les idees de Darwin i això li va costar justament
una certa amargor que finalment, quan va sortir una plaça de catedràtic de zoologia a Madrid, es va presentar a les oposicions i va deixar Barcelona. Concretament, el cardenal Casanyes es va preocupar per posar en l'índex totes les obres, que eren bastantes, de Odón de Buen. Va ser un oceanògraf realment molt important. El següent, sisplau. Aquí a Barcelona, buscant larves de salamandres a la Vall Ensana, que és a prop de Badalona, hi va anar-hi amb tres estudiants, Manuel Duran, aquest va ser fill de Duran i Bas, en Josep Maria Bofí i Josep Maria Roca. Josep Maria Roca és justament l'autor del tribut al mestre, que posteriorment parlaré. Aquests alumnes, al voltant d'en Cajal, estan fent un descans justament a prop de Badalona a la recerca dels insectes, dels rèptils fonamentalment. La maestría de los métodos, particularmente en las ciencias biológicas, es tan trascendental que, sin temor de equivocación, se puede afirmar que los grandes descubrimientos corren a cargo de los técnicos más primorosos, de aquellos sabios que han profundizado a favor de perseverantes ensayos todos los secretos de uno o varios recursos analíticos. I aquí s'esmenta l'altra obra que hauria de ser de lectura obligada per tots aquells que es volen dedicar a la recerca, sigui en l'àmbit de la biologia, de la química o bé de la física, és igual, perquè los tónicos de la voluntat, escrits l'any 1897, va ser la seva conferència d'ingrés a la Real Acadèmia de Ciències de Madrid i haig de dir que el 75% del que diu és totalment vàlid en l'actualitat. Potser amb un dels punts que en aquell moment no va contemplar va ser la possibilitat que hi haguessin dones científiques. És a dir, la dona, per en Cajal, tenia una bona funció a la llar i res més. I així, per exemple, en un moment determinat, indica el següent, que la dona és per l'home, pel savi en concret, com la motxilla per al muntanyenc, que durant el camí fa molta nosa, però quan arriba a la part superior de la muntanya, doncs llavors li té una certa utilitat. És a dir, que la doña Silveria, sí, però no. La següent, sisplau. Bé, el que els deia dels mètodes és fonamental i no vaig a repetir el que ens ha dit anteriorment el nostre Santiago Ramón y Cajal. El que s'ha de veure és que el teixit nerviós és extraordinàriament complex. No se sap on comença una cèl·lula, on acaba l'altra, i a més, entre les cèl·lules hi ha altres models de cèl·lules nervioses que són les cèl·lules de neuròglia. Per tant, el que s'havia de buscar era un sistema que servís per desemmascarar les cèl·lules i poder-les individualitzar. Per això ell va agafar la tècnica de Golgi, però la va modificar N vegades i a la vegada va dissenyar altres tècniques d'estudi del teixit nerviós, com és, per exemple, la del nitrat de plata a l'estufa, que es fa servir molt per visualitzar la substància gris que hi ha en el centre de la medul·la espinal. Dóna unes imatges que visiblement són fantàstiques quan s'utilitza la tècnica del nitrat de plata. Llavors, a part de modificar mètodes i insistir, en un moment determinat, i això va ser al voltant del 1888, doncs va pensar en una cosa. Tal com s'ha dit aquí, el teixit nerviós a vegades sembla un bosc, i el bosc no et deixa veure els arbres, i després tenim les plantes heliòfiles que pugen, que són altres tipus de neurones. Llavors ell va pensar en el següent. Si el teixit nerviós d'un adult és així de complicat, anem a estudiar què és el que succeeix durant l'etapa embrionària. I aquí tenim el desenvolupament d'una cèl·lula magnífica, que és la cèl·lula de Purkinje del cerebel,
des de abans del part fins al dia 21 després del part. Fent un estudi seqüencial es pot veure com el nombre de ramificacions van augmentant. En aquest cas s'ha de subratllar que les ramificacions de la cèl·lula de Purkinje, a diferència de les altres neurones, es disposen totes en un sol pla, mentre que les altres models es disposen en les tres, en els tres espais. Aquí tenim justament el 1888, que és un any que hem de recordar perquè és quan va postular la teoria neuronal que abans ens ha estat descrita i no tornaré a repetir. La següent, sisplau. Bé, aquí tenim un detall de la cèl·lula de Purkinje i aquí la comparació d'aquesta cèl·lula amb les arborizacions dels arbres. La següent. De la seva autobiografia he tret el següent. El jardín de la neurología brinda al investigador espectáculos cautivadores y emociones artísticas incomparables. En él hallaron al fin mis instintos estéticos plena satisfacción. Mi atención perseguía en el vergel de la sustancia gris células de formas delicadas y elegantes, las misteriosas mariposas del alma. Deixin-me fer un parèntesis per dir-los que a l'entrada, a part de dos llibres dedicats a en Cajal, hi ha una memòria que és de l'any 2000, però és totalment vigent, no té data de caducitat. I l'he posat perquè hi ha tretes diverses frases d'en Cajal i molts esquemes d'en Cajal. I el títol és justament l'estètica de la histologia. La següent, sisplau. Bé, les dades assenyalades són el 1888, la teoria neuronal, l'exposició internacional d'aquí a Barcelona, que va guanyar la medalla d'or, i per tot el que va presentar, i el 1889, el Congrés d'Anatomia a Alemanya, on coneix a Kelliker, que és un dels pares de la histologia alemanya en aquell moment. Evidentment s'ho va pagar de la butxaca, el viatge, amb ajut dels estalvis de la doña Silveria, i se'n va anar amb una sèrie de preparacions i a la vegada se'n va portar aquest microscopi. Què és aquest microscopi? És un microscopi Zeiss de la seva propietat. La Diputació de Saragossa, pel treball que va fer sobre el còlera, li va pagar equis diners, però a la vegada li va regalar un bon estatiu de microscopi. Quan aterra a Alemanya, doncs, no se'l miren gaire perquè el seu nom no és conegut i a més tenia el hàndicap de que venia de per sota dels Pirineus. És a dir, que això ja era un motiu bastant negatiu. Però ell no tenia vergonya i va anar justament a Kelliker i li va dir, sisplau, apropis en el microscopi, i en Kelliker es va apropar en el microscopi i va quedar, el que podríem dir en català, bocabadat per tot el que va veure. I en un moment determinat diu el següent. Al final de la sesión, condujome en carruaje al lujoso hotel en que se alojaba, en Kelliker, evidentemente. Me convidó a comer. Presentóme después a los histólogos y embriólogos más notables de Alemania. Y, en fin, se desvivió por hacerme agradable la estancia en la capital prusiana. Kelliker le va a decir, los resultados obtenidos por usted son tan bellos que pienso emprender inmediatamente, ajustándome a la técnica de usted, una serie de trabajos de confirmación. Le he descubierto a usted y deseo divulgar en Alemania mi descubrimiento. Això dona molt de valor a la figura d'en Kelliker, no únicament com històleg, sinó com a persona. La següent. En diverses ocasions s'han aprofitat moments senyalats per publicar o tornar a publicar obres d'en Cajal. I així la història de mi labor científica ha estat editada diverses vegades per Alianza Editorial.
Justament aquesta, del 1980, es va reeditar per commemorar el centenari del primer treball que va publicar en Santiago Ramón y Cajal. I no és per atzar que he posat aquesta imatge, perquè aquí no únicament es veu l'axó i el soma de la neurona, no únicament es veuen les dendrites, sinó que es veu una cosa molt important que va ser posada en dubte durant molts anys, que són aquestes petites protuberàncies que ell denominava espines dendrítiques. Els científics de l'època, i entre altres en Golgi, es pensaven que això eren artefactes de la tècnica. Les tècniques d'impregnació amb sals de metalls pesants fàcilment precipiten, i els científics de l'època, Golgi entre ells, pensaven que això eren dipòsits d'aquestes sals. Però justament la microscòpia electrònica ha confirmat que realment existeixen les espines dendrítiques i a més que són zones de sinapsis neuronals. Vaig tenir fa 3 setmanes l'oportunitat d'anar a escoltar una tesi doctoral que únicament es dedica a l'estudi de les espines dendrítiques i estudia el rol d'una proteïna, la reelina, en el procés de la sinaptogènesi. Publicacions més destacades durant la seva estada a Barcelona. En la història de la Facultat de Medicina, el doctor Corbella es va entretenir en comptabilitzar els treballs, amb la qual cosa, doncs, he tret d'aquest llibre 49 articles, 9 en revistes internacionals. Però a la vegada publicava en la Gaceta Mèdica Catalana, la Gaceta Sanitària de Barcelona, però tenia tants resultats i era tan impacient en que sortissin les publicacions que el que va fer va ser pagar-se una publicació, i així es va néixer la revista trimestral d'histologia normal i patològica. Entre els treballs publicats en aquella època vull ressaltar aquest d'aquí amb Claudio Sala, Terminación de los nervios y tubos glandulares del páncreas de los vertebrados. Per què he subratllat aquest treball? Per què? El 90% dels treballs publicats per en Cajal són sense el et al, és a dir, no són en col·laboració, s'afirma, s'assigna únicament amb el seu nom, amb la qual cosa és quasi bé excepcional que en l'any 1891 signés amb un jove professor del seu grup de la Facultat de Medicina. I també en aquest moment apareix el Manual d'Anatomia Patològica General, que és un llibre que de fet es va gestar a València i es va acabar de publicar aquí. Justament a prop d'aquí, davant, en el carrer Pintor Fortuny, hi ha un garatge, i davant del garatge, un pàrquing més ben dit, i davant del pàrquing hi ha Impremta Badia. Si es miren el rètol veuran que està, es va fundar el 1888, i en Cajal va imprimir molts dels seus treballs amb aquesta impremta. La següent. Estant a Madrid, a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Barcelona el va invitar, estant a Madrid però també estava aquí a Barcelona, vull dir, era un moment de transició, el va invitar a donar 3 conferències que s'agrupaven amb el títol genèric de Nuevo Concepto de la Histología de los Centros Nerviosos. Aquesta conferència va ser donada el 1892 i va ser publicada el 1893 per la Revista de Ciències Mèdiques. Però el interessant, a més, és que al cap de 6 mesos va ser traduïda a l'alemany per Hell a petició del seu jefe, que era un gran històleg denominat Gis. I a la vegada va ser publicat i traduït al francès amb una editorial de prestigi. Retinguem el nom d'Azulay,
que és un catedràtic de medicina de França que va jugar un paper molt important en la traducció d'una altra obra. Per la feina que va fer en Santiago Ramón y Cajal li va anar molt bé les dots que tenia de dibuixant. No sé si vostès recordaran que, sent molt jove, ell volia dedicar-se a les belles arts. Ja els he dit abans que era mal estudiant, però tenia un gran interès per tot el que era la natura i ho traslladava en el paper. Quan va anar a Saragossa, a la Facultat de Medicina, al Departament d'Anatomia, el seu pare el va posar a davant de cadàvers perquè justament dibuixés tota l'estructura interna, la musculatura, els tendons, etc. etc. Haig de dir que va fer unes làmines precioses, que actualment els originals estan a la Facultat de Medicina de la Universitat de Saragossa, però voldria assenyalar un fet interessant, i és que, no sé si vostès recordaran, un jove professor de la Facultat de Biologia que va morir ara fa 5 o 6 anys, el doctor Jaume Josa, que durant uns anys va ser professor d'Història del Pensament Biològic a la meva facultat. Aquest professor, en el govern socialista, va tenir la possibilitat d'encarregar-se de les publicacions del Consell Superior d'Investigacions Científiques i, entre altres coses, va potenciar molt l'obra d'en Cajal, amb la qual cosa hi va haver-hi un cartipàs amb unes làmines de tamany considerable que actualment me'l va regalar i està depositat a la biblioteca de la meva facultat i es pot veure realment les dots artístiques que tenia en Cajal. Una altra afició que tenia en Cajal, a part del dibuix, va ser la fotografia. Això era els inicis del descobriment de la fotografia. I, de fet, un revelat fotogràfic recorda molt un revelat d'una preparació histològica i ell va fer molts assajos. I és curiós una cosa, com més llegeixes, més coses descobreixes. A Madrid en aquests moments hi ha una exposició per commemorar el 80è aniversari de la mort d'en Cajal, que estem fent nosaltres en aquest moment. I en aquesta exposició, que el porten dos comissaris, han seleccionat coses molt interessants i va sortir una nota periodística en el diari ABC. Donat que la gent que tinc al meu voltant saben la dèria que tinc per en Cajal, me van passar a l'article i justament diu una cosa molt curiosa que no havia llegit mai, i és el següent. Ell retrata bodegons, retrata escenes familiars, però sobretot fa autorretrats. No sé per què, si perquè era presumit, si perquè a vegades és difícil trobar gent que es deixi fotografiar, que això també és veritat, però la qüestió és de que hi ha autorretrats al llarg de tota la seva vida fins a arribar doncs, a la senectut. I són molt interessants perquè fa una escenografia amb la qual també podem veure l'evolució dels materials de laboratori que gaudia. Doncs bé, en aquesta nota periodística diu una cosa que jo no m'havia fixat, de que en la major part de les fotografies té el puny d'una mà contret, té la mà no estesa sinó contreta. I això té una explicació, i és que dissimuladament en aquesta mà hi té l'obturador de la màquina. És a dir, que comparteixo amb vostès el meu darrer descobriment. Bé, una mica més envellit, això ja és a Madrid, tenim un microscopi monocular, aquí tenim un micròtom, etc. I aquí tornem a tenir aquesta magnífica cèl·lula de porquinya. Bé, arriba un moment que per qüestions econòmiques doncs decidirà marxar. Abans els he esmentat les gestions que havia fet envers l'Ajuntament Valles i Beltrán de Lis. García de la Cruz el poso perquè era un catedràtic de la Facultat de Medicina que es va entendre molt bé amb en Cajal, i aquestes persones són diversos científics d'altres disciplines, físics, químics, etc. És veritat que en Cajal podia passar-se 12-18 hores mirant per l'ocular del microscopi, és veritat, però tenia una capacitat enorme
que no li impedia fer altres coses, com és freqüentar les tertúlies. Tertúlies d'un nivell alt, perquè hi havia professors de la Facultat de Medicina i d'altres facultats. Aquí justament va conrear l'amistat amb Adón de Buen, entre altres molts. I a la vegada de passar-se estones discutint amb els membres de la tertúlia, es va apuntar, perquè el van invitar, a fer una penya de jugadors d'escacs. Es reunien a la cafeteria que hi havia al carrer Pelai, tocant a la Rambla. Posteriorment se'n van anar amb una que es deia la Pajarera, que ara ja no existeix, que estava a la plaça Catalunya, i després el van invitar a anar amb un circ militar. Bé, la qüestió és de que el va apassionar els escacs. I arribat un moment fins i tot somiava amb els escacs. I això no podia ser perquè li restava hores per dedicar-se al microscopi. I llavors va decidir fer una cosa que li va donar molt bon resultat. Durant una colla de mesos es va llegir tots els tractats d'escacs que tenia al seu voltant. I va arribar un moment que podia jugar 4 o 5 partides simultàniament i guanyar-les totes. En aquest moment, com que ja havia passat l'emoció, perquè sabia que guanyaria, va deixar els escacs i es va dedicar a altres coses, perquè moltes altres coses feia. La següent. Entre altres coses, el que feia era divulgació científica. És a dir, la divulgació científica no és quelcom de finals del segle XX i començaments del XXI, sinó que ja és d'una època de finals del segle XIX. Cajal agafa aquest títol, que és d'una obra de Calderón de la Barca, no us hi explico que l'argument, perquè ja se ho buscarà, i és molt interessant. És molt interessant perquè utilitza un sismògraf aplicat amb un xeslong o divan per comptabilitzar les estones i els moviments del divan d'un ajudant que tenia amb la dona del protagonista, que era un metge, i treu unes deduccions lògiques, i d'aquestes deduccions lògiques ha de fer una venjança. I la venjança... I la, quasi bé ho explico tot, eh? Doctor Jofre, ho sento, eh? La venjança està en el següent. Agafa un cultiu del bacil de la tuberculosi i el posa en la goma de les etiquetes que el seu ajudant haurà de fer servir. Amb el ben entès que vol que agafi la tuberculosi. Això està recollit en una obra completa que es diu Contes de Navidad, Cuentos de Navidad. I a part d'aquesta obra hi ha, per exemple, La Casa Maldita. Jo mai he llegit una descripció, no és que llegeixi llibres eròtics, alerta, però mai he llegit una descripció tan viva com un moment en què els dos protagonistes es fan un petó. Posen els òsculos en contacte l'un de l'altre i això passa en una nit de tempesta i en el moment del contacte dels òsculos hi ha un llampec que il·lumina l'habitació. Amb la qual realment té unes descripcions molt bones, però va faltant coses, perquè el raig elèctric, el llampec, el relaciona doncs, amb el transport de l'estímul nerviós. Bé, com que tot el bo s'acaba, jo no acabo que encara, però... aquí és la comunicació que es fa en el rector de la Universitat de Barcelona dient que en Cajal se'n va a Madrid. Aquí tenim un arxiu a la Universitat de Barcelona en què es guarden, entre altres coses, doncs, documentació referent a Cajal, que va des de l'inscripció a la universitat, l'acomiadament a la universitat, els elements que va deixar per l'exposició internacional, el preu que costava, el microscopi que va comprar, etc, etc. La propera, si us plau. Bé, amb això arriba el Premi Nobel el 1906, la següent.
Val la pena mirar pel Google els discursos del sopar de gala de l'autorgació del Premi Nobel a Cajal i a Golgi. I tal com se'ns ha dit, no Golgi no esmenta en Cajal, Cajal sí esmenta Golgi, però crida l'atenció la duresa, l'acritud del discurs d'en Golgi. Val la pena de llegir-ho. Títols honorífics que va obtenir aquí a Catalunya. El 1913 se'l va fer soci honorari de la Societat de Biologia. El 1913, membre corresponent de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. I el 1922, acadèmic d'honor de la Reial Acadèmia de Medicina de Barcelona. Aquest avui que el retinguem, aquest de moment, perquè després hi tornaré. Vegem la relació amb l'Institut d'Estudis Catalans, la següent. Bé, a l'any 1912, és a dir, fa més de 100 anys, es va crear la Societat Catalana de Biologia, que el 1963 o 64 s'esdevindria en Societat Catalana de Biologia. No ho dic malament, no? Societat Catalana de Barcelona, el 1912, que s'esdevindria en Societat Catalana de Biologia. L'August Pissunyer, fill d'en Jaume Pissunyer, que es va trobar a la Facultat de Medicina, va ser el que va crear aquesta societat i a la vegada és el fundador de l'Institut de Fisiologia de Barcelona. Aquí tenim els primers treballs de la Societat de Biologia, que va aparèixer el 1913, o sigui, es va crear el 1912 i el 13 surt el primer número sota la direcció d'August Pissunyer. Fixem-se amb els socis honoraris. Enric Prat de la Riba, lògicament, el fundador de l'Institut d'Estudis Catalans, i en segon lloc tenim Santiago Ramón y Cajal. Per poc me va venir un cobriment de cor quan me van dir el que pretenien fer-me d'aquí una estona, perquè evidentment, bé, no continuo. La següent. Bé, es queixava de que li posaven plaques, etc, etc. Bé, jo sempre he sigut partidària de quantes més plaques millor i sobretot dedicades a científics. Aquesta és del carrer Ramón y Cajal, del barri de Gràcia. I fixin-se en un detall de que aquí, per exemple, ens posa històric. La següent, sisplau. El carrer del Notariat no té placa d'en Ramón y Cajal, però té una cosa molt interessant, la següent. El número 7 del carrer del Notariat hi ha aquesta casa i després de moltes gestions, l'Ajuntament de Barcelona, en el 50è aniversari de la seva mort, és a dir, fa 30 anys, hi va posar en aquesta casa Santiago Ramón y Cajal i descobrir la teoria de la neurona. És allà on va postular la teoria neuronal. La ciutat ho rememora. Ja pot passar la següent. Això és l'Ametlla de Mar, carrer Ramón y Cajal. La següent. Allà deia Istola, que aquí diu biòlogo. Això és de Badajoz, per donar un indicatiu de que a tota Espanya, a los villorros, doncs ja, Badajoz no és cap villorrio, però té aquesta placa que a més s'il·lustra amb un microscopi. La següent. I, curiosament, no sé l'origen, a Cervera, si hi ha algú de Cervera que m'ho expliqui, hi ha un restaurant que té un reservat públic, evidentment, en què hi ha, presideix, una fotografia d'en Santiago Ramón y Cajal. No sé l'origen, haig d'anar a Cervera, ara que estic jubilada, a veure si ho averiguo. La següent, sisplau. Bé, Sagells, de l'època de la República, la següent. Aquesta, això ho va emetre a Correus i curiosament va posar en Santiago Ramón y Cajal i en Ferran i a Lliga perquè van tenir relació quan estaven a València arrel de l'ús del còlera, etc. I no fa gaires anys es va emetre una sèrie de premis Nobel dedicada a premis Nobel i ens posen Santiago Ramón y Cajal, l'únic Premi Nobel espanyol que hi ha, perquè en Severo Ochoa, que saben vostès que quan li van donar el Nobel
estava nacionalitzat als Estats Units, però no solament això, sinó que tota la seva tasca de recerca es va fer als Estats Units. Per tant, en els meus estudiants dic que tenim un i mig premi Nobel. La següent. Bé, això és un llibre excepcional. Textura del sistema nervioso de l'hombre i de los vertebrados. Aquest llibre és tan excepcional que va ser traduït al francès a càrrec d'Azulay, que abans els he esmentat que havia traduït un treball i que va tenir un èxit enorme. Es va exaurir i justament a l'any 52 el Consell Superior d'Investigacions Científiques a través de l'Institut Ramón y Cajal va fer una reedició del llibre. A l'any 2007 Barcelona es va declarar, cosa curiosa, ciutat de la ciència. Ara no imitaré amb el doctor Joan Guinovart i no parlaré d'altres coses que no sigui de ciència pura i dura. No t'enfadis, eh? Bé, doncs resulta de que el 12 de desembre del 2006, i el 2006 feia 100 anys que li havien donat el Premi Nobel, l'Ajuntament de Barcelona va tenir el detall, estava tot això organitzat en aquell moment per en Vladimir de Semir, va tenir el detall, el 12 de desembre, de donar la inauguració, el tret de sortida d'aquest any de la ciència. Per la qual cosa va invitar amb el doctor Fuster, que treballa a Califòrnia, que és un neuròleg de gran prestigi. I a mi em van invitar per fer de talonero, com si diguéssim. Primer vaig actuar jo en el Saló de Cent, realment impressionant, i després aquest senyor que ens va donar una conferència realment interessant. Bé, ja els he dit abans que es commemora molt sovint dades importants de la biografia d'en Santiago Ramón y Cajal. Aquesta em va fer molta il·lusió de coordinar aquesta publicació que es titula Una mostra de la biologia i la patologia cel·lulars del sistema nerviós a Catalunya, en què hi van intervenir quatre col·lectius que corresponien en els quatre centres universitaris i hospitalaris d'aquí a Catalunya. Això per commemorar, repeteixo, el 150 aniversari del naixement d'en Cajal. I l'any 2007, el 2007 i després del 2006, lògicament, l'Institut va publicar això a instàncies que jo vaig trobar una obra d'un d'aquells tres deixebles que anaven a buscar salamandres, en Josep Maria Roca, que la Real Acadèmia de Medicina, amb motiu de la jubilació d'en Cajal, van penjar un quadre, un retrat d'en Cajal, i a la vegada, aquest senyor va fer un tribut al mestre, que realment val la pena de llegir. Ara bé, sàpiguen que en Josep Maria Roca no acceptava les incipients normes d'en Pompeu Fabra, amb la qual cosa es va redactar en un català complicadíssim. Per la qual cosa, el primer que es va fer va ser anar a la Filològica, que la tenim aquí mateix, per dir-los que ens ho traduïssin en català fabrià. Una vegada traduït en català fabrià, jo vaig traduir-ho en castellà perquè m'interessava que fos bilingüe per augmentar la difusió d'aquest llibret que, de fet, molt poca gent coneixia de la seva existència. El 2007 es publica una joia fotogràfica, Paisajes neuronales, homenaje a Santiago Ramón y Cajal, coordinada per en Javier de Felipe, que va ser fitxat, que té molt bon ull aquest senyor sempre, per en Wagensberg, que va muntar, no sé si ho recorden, en el Cosmo Caixa, el Museu de la Ciència, en aquell moment, sobre l'obra d'en Cajal. És una joia i... Espereu, vaig a llegir una frase, abans que m'oblidi, d'en Fernando de Castro, que va ser qui va substituir Cajal en la càtedra de Madrid,
Fernando de Castro diu: con los dibujos de Cajal la ciencia se convierte en arte. I evidentment s'ha de veure les làmines d'aquell llibre per entendre això. I el mateix Javier de Felipe, el 2010, doncs publica Les mariposas de l'alma, que és la manera que en Cajal qualificava a les neurones, les papallones de l'ànima, la següent. De les darreres publicacions hi ha aquesta del 2012, que recordaran que va ser l'any de la neurociència aquí a Espanya, el 2012. I en aquí hi ha una recopilació de treballs de diferents recercadors i també hi ha una gran quantitat d'iconografia. Fixin-se en la mà aquesta d'aquí, que deu tenir a l'obturador. I aquí tenim les famoses espines dendrítiques. I aquí, pensatiu, si la foto fos més gran, veuríem instruments del laboratori en qüestió. La següent, sisplau. Hi va haver un congrés d'anatomia fa uns quants anys aquí a Barcelona que el coordinava el doctor Ruano. I el doctor Ruano, catedràtic d'anatomia, era molt amic d'en Subirats i li va demanar que li dissenyés el cartell, amb la qual cosa reflecteix molt bé el bus que tenim d'en Cajal i les piràmides cerebrals en aquí i part de l'escut de Barcelona. La següent. Aquest és el llibre que deia que tots els que fan una carrera científica haurien de llegir. Dona una gran importància a la voluntat, a la tenacitat, a l'insistir una i una altra vegada en un mètode experimental fins a aconseguir uns resultats òptims. La col·lecció Austral cada X temps doncs reedita aquest llibre, que s'ha de demanar amb certa antelació perquè si no no es troba cap llibreria de Barcelona. La següent. Bé, per tot el que els he dit, és evident que la petjada que va deixar en Cajal, no únicament a Catalunya, sinó a tot el país i a tot el món, ha estat profunda i no s'ha esborrat, com ho demostren molts dels testimonis que hem llegit i que jo els hi he presentat i d'altres molts que evidentment no he presentat perquè m'he centrat en la seva època barcelonina. Abans d'acabar, passi'm la darrera, que són unes papallones de l'ànima que m'agradaria que acumulessin algunes de les coses que els hi he dit. L'únic comentari pejoratiu, si es pot dir d'aquesta manera, que algun catedràtic de la Facultat de Medicina hagués adreçat amb en Cajal, que òbviament no està recollit en la seva autobiografia, això és el boca a boca que m'ha fet arribar això, en Pi Sunyer, el Jaume, deia: en Cajal cada any treu un article i fa un fill. Bé, justifica el per què se'n va a Madrid, que ja ho he dit jo. ¿Por qué para mí ser catedrático de la central constituía entonces la única esperanza de satisfacer con cierta holgura mis aficiones hacia la investigación y de aumentar mis recursos, harto mermados con los incesantes gastos de laboratorio y de suscripciones a revistas, amén del sostén de la numerosa familia? Ricos y prestigiosos eran mis rivales, cultivaban pingües y bien merecidas clientelas y podían esperar. Pero yo, engolfado en mis trabajos, había perdido casi del todo las aptitudes clínicas. Estaba, por consiguiente, inhabilitado para la labor profesional. Única ocupación que puede conducir al médico a la holgura económica. Solo en la decorosa industria del libro de texto, tan fructuosa para los catedráticos de la corte cuanto precario para los de provincias, entrevía yo el áurea mediocritis
capaz de garantizarme con la preciosa conquista de mi tiempo el bien supremo de la independencia del espíritu. I, per acabar, encara tinc una altra coseta, que és una de les impressions que va treure de la seva estada en el Congrés d'Alemanya. Cada ciencia tenía en Alemania su hogar propio, que recibía el nombre del instituto, comprensivo de la cátedra, laboratorio para el profesor y sus discípulos, la biblioteca, etc. Nada de exámenes, si no es al final de la carrera. En fin, los profesores, distinguidos en categorías. Ara nosaltres critiquem les categories de professorat que tenim, de professors, sèniors, no sèniors, etc. Doncs llavors es deien docente privado, professor extraordinario y professor numerario, en vez de ajustarse a nómina equitativa, eran remunerados por el Estado y la ciudad, según sus méritos, amén de recibir también honorarios de sus alumnos. Donaven classes particulars, que això en un temps aquí a la Universitat de Barcelona també es feia. En Cajal, aquí a Barcelona, que no ho he comentat, es va dedicar a fer unes sessions de... Espereu, com es diu? No, no, de repàs, no, de... espereu, ara no em surt. Que justament ho va practicar amb la seva dona en els dos parts, d'hipnotisme. D'hipnosis, d'hipnosis. O sigui, va donar classes d'hipnosis per treure's un sobresou. Bé, i llavors continua, però ja no dic res més que això. La cultura superior parecióme fruto complejo de la educación individual y social. En la universidad se enseña a trabajar, pero el ambiente social, obra del Estado, enseña algo mejor, el respeto y la admiración hacia el hombre de ciencia. De nada servirá que el universitario reciba una cultura técnica eficiente y con ella el ansia noble y patriótica de colaborar en la obra común de la civilización, si al mismo tiempo no contempla en torno suyo menospreciada la pereza, aborrecidas la farsa y la intriga, galardonado el mérito superior y reverenciado el genio. Educación y justicia, en fin. He aquí el secreto, que pocs, alguns països fa temps que ho contemplen, això. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Mercè, per la teva exposició. Passem a la tercera i darrera part de l'acte d'avui, que és el nomenament com a sòcia honorària a la Mercè Dufort. Permeteu primer una petita glosa de la Mercè. La Mercè Dufort és doctora en Ciències Biològiques per la Universitat de Barcelona i des de 1985 és catedràtica de Biologia Cel·lular a la Facultat de Biologia a la mateixa universitat. Entre d'altres mèrits, és membre de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona i del 1994 al 2000 va ser presidenta de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans, del qual és membre numerari des de 1989. Membre corresponent de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya i acadèmica corresponent de la Reial Acadèmia de Doctores d'Espanya, rebé la medalla Narcís Monturiol al mèrit científic i tècnic de la Generalitat de Catalunya el 2001 i el 2004 la Creu de Sant Jordi. La seva recerca s'ha centrat en la biologia de la reproducció, la histopatologia i els processos bioacumulatius dels bivalves marins d'interès en aquicultura. És autora també de publicacions tècniques i de vídeos metodològics pensats per donar suport a la docència que s'imparteix. Si se'm permet afegir un mèrit, molts cops no es té en compte en els currículums acadèmics, és el tracte exquisit i l'estima que ha professat cap als seus alumnes. No he sigut alumne seu, però tots els que han sigut alumnes seus destaquen de la Mercè
no només la seva autoritat en el món de la recerca i de la gestió, sinó en aquests moments que on es compten tots són els índexs d'impacte, els minuts que dediques a cada cosa i en uns moments d'eficiència malaltissa, però els professors d'universitat és un exemple a saber que sempre pots trobar temps per apreciar i ajudar els seus alumnes. Un exemple més de la Mercè. Com a mostra de gratitud, doncs, i reconeixement de la Societat Catalana de Biologia, aquesta societat vol aquest vespre retre homenatge a la doctora Mercè Dufort, que ha marcat la nostra història particular i que és, sens dubte, un referent de compromís, de lucidesa i d'entusiasme per als més de 1.500 socis que compta la Societat Catalana de Biologia. Que la seva tasca representi per a tots i per al projecte que compartim un estímul que ens ajudi a millorar la nostra tasca en pro de la ciència i del país. Doctora Dufort, en nom del Consell Directiu, representant els socis de la Societat Catalana de Biologia, ets per tots nosaltres un honor lliurar-li el nomenament de sòcia honorària de la Societat Catalana de Biologia. Benvinguda. Moltíssimes gràcies. He de dir que ha estat una sorpresa inesperada, com totes les sorpreses, pel fet que jo sempre he estat molt ben tractada per la Societat Catalana de Biologia, tant quan estava en el Consell Directiu com quan era sòcia de peu, i això m'ho van demostrar i em va fer molta il·lusió i molta emoció quan me vàreu donar la paraula en el centenari de la nostra societat en el Palau de la Música. Allò va ser per mi una demostració d'afecte i de consideració. Donat que vull ser respectuosa amb el temps de tots vostès, però voldria afegir una cosa, que a part d'aquesta satisfacció, tinc una altra, que és la següent. Jo no he treballat mai amb teixit nerviós, però haig de dir que he permès que en el meu departament, des de fa anys, es desenvolupés una línia de recerca dedicada al nerviós. I he de dir que aquesta línia ha reeixit i per mi això és realment molt i molt gratificant. Moltes gràcies. Bé, per acabar, si em permeteu, és tradició en aquest acte fer una explicació de la Societat Catalana de Biologia, però no tindré aquest mal gust de fer-ho. Per tant, només permeteu-me fer un... S'ha fet molt tard, hi ha gent que desitja ja marxar, tenim una copa de cava que ens espera per acabar de celebrar aquest dia rodó. Només deixeu-me fer esment d'aquesta societat centenària que conjuga tradició. Jo crec que avui hem tingut un bany de tradició. En altres moments hem tingut un bany de la modernitat d'aquesta societat. Jo crec que hi ha indicadors que ens demostren que aquesta societat està viva i potser avui el que cal esmentar de manera més fehaent és la secció de neurociència. Sabeu que la Societat Catalana de Biologia té moltes seccions. Doncs bé, és de les més actives de la nostra societat. El darrer dia van aplegar 200 investigadors catalans aquí en aquest patis de l'Institut d'Estudis Catalans. Poques societats científiques tenen aquesta vitalitat. En aquests moments de davallada de socis, que hi ha moltes, nosaltres no és així. I això és gràcies a l'activitat, jo diria, a la recerca actual de les necessitats dels investigadors d'avui, dels biòlegs d'avui. No? Si em permeteu una frase de per què cal ser soci de la Societat Catalana de Biologia, per als que ho sou, refermar-vos, per als que no sou, animar-vos, pot ser per diversos motius. De fet, Societat Catalana de Biologia ens dona tres motius per ser-ne socis. El primer, si creieu que la ciència és realment un dels factors que impulsa la societat, pertany a una societat científica, fa que la nostra societat civil sigui millor. Quan més societats científiques fortes hi hagi a la societat civil catalana, més societat civil en el sentit ple serà. De biologia, si esteu en actiu, el fet de que no aquests 200 de neurociència, sinó que més o menys uns 1.000 investigadors que anualment apleguem a les jornades d'aquí, vol dir que
potser sí que una societat europea, m'encantaria presidir-la, tindria molt de fonament, no seré jo el que digui que avui en dia la ciència no pot tenir fronteres, però és cert que la xarxa que es fa entre els científics propers és d'una eficiència molt gran, i els contactes i les col·laboracions que es fan amb una província com la Barcelona, que té uns dels pols de biociència més forts, una societat neutra, que no és ni del CRG, ni de l'Autònoma, ni de la Pompeu, una societat que un dels seus actius és la neutralitat, i crear aquesta xarxa, això és de molta utilitat, com es demostra, si més no, per la gent que cada vegada més atén. I per últim, catalana. Per què ser d'una societat catalana i no d'europea? En aquests moments, jo diria, de compromís tan fort en el nostre país, això no podem obviar-ho. Una societat se la coneix per als seus cuiners, pels seus futbolistes, pels seus clubs de futbol, pels seus esportistes en general i pels seus científics. I de fet, una societat es coneix per les seves persones. La societat catalana, i ara em refereixo a la societat civil, serà també més societat civil i més emblemàtica quan més científics rellevants tingui, i en aquest sentit, que tingui una de les societats científiques més fortes del sud d'Europa, com és la nostra, crec que és un motiu d'orgull per al nostre país. Així doncs, si podeu explicar a la gent que ser membre de la Societat Catalana de Biologia té molts beneficis per un, però també pel nostre país, doncs estarà ben conclosa l'acte. Que tingueu molta sort en aquest curs 14-15. Moltes gràcies.